Hola, soc Josep Maria Llort i avui us explicaré el darwinisme. El darwinisme va ser proposat el 1859 per Charles Darwin en aquest llibre. Actualment continua sent la millor teoria científica de què disposem per explicar el fet evolutiu i les adaptacions. El darwinisme és una teoria amb un gran poder explicatiu i predictiu. Ens ha permès entendre la nostra situació al món. L'utilitzem contínuament en medicina, en agricultura i ramaderia, en la millora d'animals domèstics i en totes les ciències biològiques. Per entendre millor com funciona el darwinisme, ens n'anirem als aiguamolls de l'Empordà i observarem aquest ànec collverd nedant. Els ànecs són nedadors excel·lents perquè tenen una membrana entre els dits dels peus que els impulsa de manera eficient, encara que per caminar no sigui tan útil. De fet, els submarinistes humans utilitzen una versió dels peus d'ànec feta de goma. El registre fòssil mostra que els ànecs són relativament recents en la història evolutiva. Els seus avantpassats eren aus terrestres amb un peu similar al d'una gallina. Però llavors, com han arribat a tenir aquesta membrana entre els dits? La millor resposta científica que tenim actualment per a aquesta pregunta va ser proposada per Charles Darwin fa poc més de 150 anys. El darwinisme és una teoria complexa. Per això veurem els seus postulats separadament. Darwin es va fixar en que les espècies vives presenten una gran diversitat. Molta d'aquesta diversitat, la que té interès evolutiu, és heretable. Aquests gatets són germans. Encara que s'assemblen força als seus pares, tots són diferents. Hi ha més de 400.000 espècies d'escarabats, però tots aquests, amb la seva gran diversitat de dibuixos i colors, són de la mateixa espècie. Fins i tot en els coloms que viuen a les nostres ciutats es veu aquesta diversitat. A l'època de Darwin no es coneixia l'origen de la diversitat. Durant el segle XX es va descobrir que és deguda a mutacions, canvis a l'atzar en el material genètic i a la reproducció sexual, bàsicament la meiosi i la fecundació. Les mutacions originen nous gens i nous al·lels, que tant poden ser favorables com perjudicials. La reproducció sexual forma noves combinacions d'al·lels de diferents gens. Un altre dels fets en què es basa el darwinisme és la gran capacitat reproductora dels éssers vius. Aquesta lloba acaba de tenir 6 llobatons. En pot tenir fins a 14 en una sola ventrada cada any. Aquesta conilla pot tenir de 4 a 12 llorigons, diverses vegades l'any. Les plantes, com aquesta dent de lleó, també produeixen moltes llavors. El propi Darwin va calcular que, si tots sobrevisquessin, els descendents d'una sola orquídia omplirien totes les terres emergides del planeta en només 30 anys. Però les poblacions naturals no poden créixer indefinidament, perquè els recursos són limitats. No hi ha prou vegetals per a que mengin totes les llagostes. Tampoc hi ha prou herba per a totes les zebres que neixen. A més, els lleons se'n mengen moltes. No hi ha prou espai per a que tots els flamencs puguin alimentar-se i nidificar. Això origina una lluita per l'existència. Sobreviure i reproduir-se no és fàcil. Aquests dos cérvols estan lluitant pel territori i les femelles que conté. Qui guanyi tindrà fills. Qui perdi haurà d'esperar l'any que ve, si encara és viu, a veure si hi ha més sort. Aquesta foca intenta escapar-se del tauró. Si perd, aquí s'acaba la seva història. Però si guanya, serà el tauró qui es quedarà sense dinar. Per sobreviure, sovint no cal barallar-se amb ningú ni fugir de ningú. Les llavors d'aquests pins van caure a unes escletxes entre les roques. Si poden créixer en poca terra i molt de vent i salinitat, podran reproduir-se. Aquests pingüins estan lluitant per aguantar el fred intens de l'Antàrtida. Per aconseguir-ho, no s'han de barallar amb ningú. Sovint cooperen, agrupant-se i compartint la calor que se'ls escapa. En la lluita per l'existència, alguns individus, els que presenten certes variacions, tenen més èxit i deixen més descendents. Aquest procés s'anomena selecció natural. En aquesta espècie d'escarabats hi ha individus de dos colors.
Imaginem que els ocells que els depreden veuen millor, o els agraden més, els escarabats verds. Per tant, els escarabats verds és fàcil que morin abans de poder tenir fills. En canvi, els escarabats taronges és més probable que visquin prou per poder-se reproduir. Com que el color dels escarabats és hereditari, al llarg de les generacions els escarabats taronges seran cada vegada més abundants. L'espècie haurà canviat, haurà evolucionat. Observeu que això no té res a veure amb el que els escarabats vulguin. La selecció natural la fa el medi, els ocells. Tampoc hi ha hagut cap lluita entre els escarabats. Però la teoria de Darwin encara introduïa una altra idea fonamental, la comunitat de descendència. Això vol dir que les espècies similars, com ara els pinsans de les illes Galàpagos, s'assemblen perquè són descendents d'un mateix avantpassat, que ja tenia les característiques comunes. A la llarga, aquesta comunitat de descendència afecta totes les espècies del planeta. És una idea que explica molt bé les homologies i que ha estat validada per l'estudi molecular dels éssers vius. I ara recordem la pregunta que ens fèiem en començar. Com han arribat els ànecs a tenir aquesta membrana entre els dits? Els avantpassats dels ànecs eren aus terrestres, amb uns peus semblants als de les gallines actuals. Aquestes aus van començar a cercar aliment a l'aigua. Mutacions a l'atzar i la reproducció sexual generaven diferents tipus de peus, uns amb més membrana i altres amb menys. Per altra banda, aquests avantpassats dels ànecs, com qualsevol ésser viu, tenien una gran capacitat reproductora, però el menjar era limitat i els depredadors estaven a l'aguait. Això provocava una lluita per l'existència. Sobreviure i reproduir-se no era fàcil. D'aquesta manera actuava la selecció natural. Les aus amb una membrana més desenvolupada podien nedar més ràpid, amb la qual cosa tenien més probabilitats d'escapar dels depredadors. També gastaven menys energia nedant. En qualsevol cas, això els permetia sobreviure més i deixar més descendents. D'aquesta manera, com que la forma del peu és hereditària, cada generació tenia la membrana una mica més desenvolupada com a mitjana, fins a arribar a tenir els eficients peus d'ànec que coneixem. Per altra banda, el darwinisme va permetre contestar per primera vegada una altra pregunta molt interessant. Per què hi ha ànecs coll verd, ànecs negres, ànecs mandarí i moltes altres espècies d'ànecs? La resposta és que si dues poblacions de la mateixa espècie queden aïllades durant prou temps, les poblacions evolucionaran de manera diferent i acabaran sent espècies diferents. Però aquest és un tema que mereix una explicació més detallada. Fins ara hem vist el darwinisme, una teoria científica que explica com funciona la natura. Però això no vol dir que la societat hagi de funcionar de la mateixa manera, i encara menys amb visions interessadament esbiaixades del darwinisme. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après amb aquest vídeo. Posteriorment, fes el mateix amb els dos exercicis següents. Fins la propera!